El Centre Cívic de Porqueres ha tancat els tallers en línia amb els resultats de les enquestes de satisfacció dels alumnes. El 90% han valorat com a bona o molt bona l'experiència dels tallers i 9 de cada 10 usuaris consideren l'atenció dels professors bona o molt bona. El director del Centre Cívic de Porqueres ha valorat positivament els resultats, recordant que ja durant l'últim trimestre de l'any passat es va aprovar aquesta oferta de tallers en línia i que aquest curs s'ha incorporat per quedar-se. De fet, en els 2 primers trimestres de curs, el volum d'inscripcions ha estat alt i prop del 70% de l'alumnat ha assistit al 100% de les classes. El primer trimestre i el segon hem tingut moltíssims alumnes amb una molt bona valoració. Hi ha hagut un seguiment molt elevat de les classes, amb un programa molt pensat per fer-se a distància, a través de la plataforma ja habilitades per poder-se fer així. Algunes hem gravat material de manera professional per poder-se fer amb qualitat, com per exemple els tallers de cuina que hem fet amb Can Xapes, i d'altres són més autodidactes que s'han fet com l'últim que hem fet d'alimentació preventiva, que la Berta Pia ha elevat tot el seu propi material. Tallers molt diversos, però que el resultat ha estat molt positiu i fa molt pocs dies hem presentat la valoració amb molt bones sensacions i això fa que de cara ja estiguem treballant en la programació del curs que ve, el 21-22, i continuem en aquesta línia per complementar l'oferta formativa. Pel que fa a l'activitat presencial, es va haver d'aturar ja en el mes d'octubre degut a les restriccions del moment. De fet, la presencialitat s'ha recuperat fa un mes enrere amb algunes de les propostes com ioga o pilates i amb un 30% de l'aforament. Per fer això, però, l'Ajuntament de Porqueres va fer un decret equiparant la sala polivalent del centre cívic com a instal·lació esportiva i així poder fer l'activitat d'esport escolar i les activitats dirigides de salut, seguint les restriccions actuals d'aforament i seguretat. Les inscripcions pels tallers presencials ja van ser prop d'un 40% més baixes que el curs anterior i en la majoria dels casos l'activitat s'ha aturat completament. Els monogràfics també s'han vist afectats per les restriccions i aquest curs no s'han pogut dur a terme. Nosaltres com a equipament sociocultural, com a equipament de proximitat, com a centre cívic, el Procicat ens està globant amb una estructura d'equipaments una mica estranyes que no podem portar presencialitat ni amb 30% d'aforaments, com podria ser, per exemple, els equipaments esportius, i això ens ubica en un espai difícil de moure'ns i de poder portar a terme activitat. Per això vam suspendre tota l'activitat presencial, inclosos els monogràfics, que intentarem recuperar la temporada que ve. De cares al curs vinent, des del centre cívic han avançat que els alumnes que aquest any han continuat l'activitat formativa, tot i les dificultats, tindran la matrícula gratuïta. Així mateix, la direcció de l'equipament també està plantejant que les reserves i inscripcions no s'obrin fins al mes de setembre per tenir clares les condicions i mesures de seguretat que s'hauran de seguir.